Hem decidit fer aquest acte de concentració per mostrar el suport. No podem fer-hi res més que això, mostrar el condol per les víctimes, el suport a les famílies i expressar d'alguna manera el sentiment que ens acompanya, que és de desolació. Fa certament por, per dir-ho d'una manera, encara que alguns ara s'ha de posar aquest sentiment. Avui mateix he escoltat una estoneta del president Hollande de França explicant com entomava el poble francès aquesta situació, i la veritat és que encongeix el cor pensar doncs, que realment es pot emprendre, pot començar una dinàmica que no reconforta ningú, que no se sap quin és el final, que d'entrada sembla que pot complicar les coses, però per altra banda s'ha de pensar doncs, que és un estat francès que té coneixement de l'estat de la qüestió i que per tant si ho entoma d'aquesta manera alguns motius deu tenir.